Entre els afers que assenyala la Comissió 11 de setembre com a greuges a les Terres de l'Ebre hi ha el projecte Castor i la indemnització que n'hauran de pagar els ciutadans, el Pla Hidrològic de Conca que fixa un cabal ambiental insuficient per al riu Ebre o la manca d'inversions que permeten una discriminació positiva respecte al conjunt del país. Totes aquestes reivindicacions figuraran al manifest de la Marxa de Torxes per la Independència, prevista per la nit de dijous 10 de setembre. Necessitem un reequilibri territorial, no pot ser que tornéssim a fer els mateixos errors que cometem sempre com fa l'Estat, no? Un estat en un territori central, i el que volem és justament això, demanar que els territoris al sud o al centre del país, com diem, també tinguen aquesta possibilitat de tirar endavant. La marxa sortirà del castell de la ciutat de Tortosa a 8:45, recorrerà part del nucli antic fins a la cèntrica plaça de Barcelona, on es faran els parlaments. Un dels que intervindran serà el portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, per d'aquesta manera reconèixer els 15 anys de lluita en favor del territori. La lectura del manifest anirà a càrrec d'un membre del col·lectiu lèsbic gai, transsexual i bisexual constituït recentment a l'Ebre.